popular i tradicional. Les propostes finalistes són 125 anys de la cultura en dansa, presentada per la colla de Gitanes de Santa Eulàlia de Ronçana. Els pastorets musicals, presentada pel Centre Mural d'Arenys de Munt. D'un temps, presentada per l'Esbart Ciutat Comtal de Barcelona. El jurat dels Premis Ateneus ha decidit que, per la tasca de recuperació del patrimoni tradicional i per l'esforç en la seva difusió, el segon Premi Ateneus 2010 a la creativitat en cultura popular i tradicional sigui per 125 anys de la cultura en dansa. Bé, Josep, per què creus que és important aquest premi? Perquè és un reconeixement de la colla de les Gitanes en aquesta festa que vam fer l'any 2009 del 125è aniversari de la colla. La sorpresa ja va ser molt gran, els avis ens va agradar molt i nosaltres ens agrada encara més poder venir aquí avui i recollir aquest segon premi.